Bon dia a tots i totes. Moltes gràcies per ser aquí. Entre tots aconseguirem que les coses canviïn. Com molts de vosaltres sabeu, el passat 29 de gener, el meu germà va ser abatut pel tret d'un caçador mentre circulava en bicicleta per la muntanya, al terme municipal d'Argentona. Avui som aquí perquè és la seva voluntat, i ens l'hem feta nostra, que el que li ha passat a ell no li passi a ningú més. El seu no és un cas aïllat. Les bales dels caçadors provoquen greus accidents, lesions irreversibles i també morts als nostres boscos, molt més sovint del que la gent pensa. De fet, només 15 dies abans d'això, un altre veí de Mataró que passejava amb la dona i els fills, també pels boscos d'Argentona, va rebre l'impacte d'un cos estrany a l'ull per culpa d'una bala rebotada. Hagués pogut perdre'l. Els fets estan denunciats. I aquesta mateixa setmana, un caçador ha mort a Torregrossa per un tret accidental amb la seva arma. Les xifres, que són esgarrifoses, demostren que aquests accidents són un problema real per la ciutadania. Entre el 2007 i el desembre del 2020, a Espanya hi ha hagut 63 persones, dues menors d'edat, que han mort per accidents de caça i 483 han patit lesions, 215 de les quals són greus. És a dir, gairebé 300 vides destrossades per les bales dels caçadors. I sense tenir en compte les xifres de Catalunya i el País Basc, que tenen les competències transferides a les respectives policies autonòmiques i no disposen d'aquestes dades. Les víctimes no tenen edat ni gènere. Ciclistes, boletaires, excursionistes, senderistes, corredors, avis, àvies, nens, nenes, s'exposen cada any a morir o a patir alguna lesió greu que els afectarà tota la vida. I tot perquè al bosc s'hi desenvolupen caceres que no són prou segures. Fem aquest pas perquè no volem tenir por d'anar al bosc. Els caçadors hi són qualsevol dia de la setmana, massa sovint els caps de setmana i en horari de màxima afluència, com els matins i els migdies. S'organitzen batudes sense prou informació, ni senyalització, ni efectius policials, ni tanques, ni precintes, ni res que adverteixi de manera efectiva del fet que hi ha una cacera en marxa. És per això que diem prou! És inadmissible que s'organitzi una cursa de muntanya amb 700 participants i pocs minuts abans de la sortida s'hagi de desviar el recorregut perquè s'està desenvolupant una batuda que posa en perill la vida dels corredors. Aquests fets van tenir lloc el 20 de febrer, 3 setmanes després de l'accident d'en Francesc en un entorn molt proper. Els participants expliquen que sentien els trets mentre anaven corrent. És inadmissible que les persones que viuen al voltant del parc de la Serralada Litoral tinguin por de sortir al bosc perquè senten els trets des de casa. I és que de vegades els caçadors es col·loquen a pocs centenars de metres dels habitatges, en àrees densament poblades i molt transitades. És inadmissible que els nostres mestres hagin de patir quan porten els nens d'excursió a la muntanya perquè hi ha batudes entre setmana en zones tan freqüentades per les escoles com el Parc Natural del Montnegre i el Corredor. És inadmissible que no puguem sortir a passejar amb el gos per la muntanya per por que ens el matin perquè l'han confós amb un senglar. Que el bosc, que és el nostre tresor, un lloc per gaudir amb la família i els amics, per fer esport i per collir els fruits de la natura, s'hagi convertit els caps de setmana en un vedat de caça, amb el perill i la inseguretat que això genera. Com a família, instem el Parlament de Catalunya i els nostres polítics de tots els àmbits, municipal, comarcal i autonòmic, a prohibir les batudes de caça en cap de setmana i durant les vacances escolars, que és quan hi ha més persones gaudint del bosc. A redactar i aprovar en el menor temps possible un protocol d'obligat compliment que garanteixi la seguretat de les batudes, amb mesures com la presència d'efectius policials locals i d'agents rurals amb diverses patrulles, a més de vigilància privada per controlar tots els possibles accessos a la zona de la batuda. La utilització de precintes i tanques per dur a terme el tancament perimetral de l'àrea de caça, que eviti que cap persona usuària del bosc pugui accedir-hi. Al bosc no hi ha portes,
Per tant, els cartells són del tot insuficients. La realització de controls d'alcoholèmia aleatoris, com els que es fan en l'àmbit del trànsit. La comunicació i la difusió entre la ciutadania, això vol dir centres cívics, escoles, associacions de ciclistes, excursionistes, empreses d'organització de curses de muntanya, botigues d'esport, de les batudes programades cada temporada, dia, hora i lloc, i fent servir tots els mitjans possibles, convencionals i virtuals. Crear un registre d'accidents de caça, ja que ara com ara no disposem d'aquestes dades a casa nostra. Demanem que s'acabi amb aquesta opacitat. Exigim transparència. Així mateix, hi ha llum verda al Parlament de Catalunya per substituir l'actual llei de caça, una llei de l'any 1970 heretada de l'època franquista, perquè incorpori mecanismes que facin segur l'ús de l'entorn natural. Nosaltres, òbviament, hi estem d'acord. I seguirem, us seguirem de prop, polítics. Finalment, pensem que seria interessant estudiar mètodes alternatius per combatre la superpoblació d'animals, que no posin en perill cap vida humana. Gràcies. Algunes alternatives ètiques a la cacera que ja han posat en marxa altres administracions i països del nostre entorn són, per exemple, la delimitació de zones utilitzant repel·lents olfactius o gustatius o instal·lant barreres físiques i gàbies, el control natural de la població, el control natural de la natalitat amb mètodes anticonceptius, entre d'altres. Nosaltres no estem en contra de les batudes. Entenem que són necessàries per controlar la superpoblació de senglars a casa nostra. I sabem que aquesta espècie provoca accidents de trànsit i danys en la pagesia. Però el que demanem fermament és que les batudes no posin en perill cap vida humana. I el que li ha passat a en Francesc, que no li passi a ningú més. Per en Fran i per tots nosaltres, que volem perdre'ns a la muntanya sense perdre la vida, per un bosc segur per tothom. I a reclamar, i el que volem és que a ningú més li passi això que li ha passat en Francesc. A ningú. Per tant, aquestes batudes de caça han de ser segures. Som aquí per ell
per tots nosaltres i perquè volem perdre'ns per la muntanya sense perdre la vida, perquè ja n'hi ha prou d'això. Per un bon salut per tothom. Finalment, volem donar les gràcies a tots vosaltres per ser aquí, a totes les persones que aquests dies, tan difícils per nosaltres, ens heu escoltat, ens heu reconfortat, ens heu entès i ens heu ajudat en la manera que s'hagi estat possible. Gràcies en nom del Francesc i gràcies en nom nostre. Avui el meu germà em deia: estic molt orgullosa de tu i de tot el que esteu fent, perquè això no ho esteu fent per mi, ho esteu fent pels 7 milions de catalans que vivim aquí i que ens agrada gaudir del bosc i que volem anar a la muntanya i tornar a casa dins. I a la Núria, moltes gràcies. En Jordi Rovira, a la Carlota Serra Cabré, de l'agència Miller O'Connor, a TST So i Llum, a Dan Dogan, Patuel Puig i a Frèsia, moltes gràcies. Gràcies també a l'Alícia Romero, diputada mataronina al Parlament de Catalunya, i a Josep Sánchez Llibre, president de Foment de Treball, per l'atenció i l'ajuda. I moltes gràcies al Josep Maria, que avui ens acompanya, que ell també sap el que és rebre l'impacte d'una bala perduda d'un caçador. Moltes gràcies per ser aquí. I moltes gràcies a tots els voluntaris que sou aquí, que ens heu ajudat a organitzar aquesta marxa en contra de les batudes.